I ens vam enlairar amb l'avió, sí, i de cop i volta el pare de darrere, jo ja amb els cascos i amb tot, saps? Deixeu-ho en pau ja. Sí. El pare li comença a dir en el nen, des del moment gairebé quedem, que va arrencar l'avió, li comença, mira l'Ofla, mira l'Ofla, mira. Era un friki de l'aviació. Ahora se abre l'Ofla, mira, ui, l'Ofla, mira, ara se cierra, ui, mira, oye, es eso. La bomba y las ruedas, ya no tenemos las ruedas. Y de cop i volta diu, mira, la casa de Cubelles, mira, de veritat, o sigui, un riure. El que és que tornem de vacances i els meus tiets havien tornat de vacances. I ens diuen... Diu, ja no, hi havia un friqui a l'avió. Diu, sabeu què ens va passar? Diu, però ells havien anat a Mèxic. O sigui, el viatge havia sigut el triple llarg que el nostre. Què va passar? Que havien tingut a un friquilàndio dels avions en l'avió, però és que jo que s'havia tirat tot el vol parlant de si es veia una llum... És el flap, en realitat, però bueno, que et deia fla. Que si la llum, que si l'aleró... No sé, mira, unes coses... Però ens hem partit de riure, eh? Així que aquestes coses passen quan vas en avió. Tu no t'ha passat mai res... No, jo sóc el friqui de telecomunicacions. Ja tinc les meves coses. Sí, però vull dir... Un vol de 9 hores, tio, que tinguis a un... No, jo m'he trobat el típic pesat que se t'adorm. I es fa fent... Et diré que a l'E12 hi ha una dona que ho fa, això, o que ho feia. Sí, no, l'E12... Uau! L'E12 passa així. Però té control, eh? Fa així. I ara que això n'hi va... Uau! Uepa! Ja hi tornes, eh? Això és el... Com es diu? Ja que tenen els cotxes, el... És com el sensor, no? El sensor, sí. Brutal. Però no, allà l'avió i anava... I li volava el cap, no? Sí. La gravetat. Sí. El fla. El fla li cridava, tu. No és el fla, és el flan. El flan perquè trontolla, no? Exacte, és bona aquesta, és bona. Crec que ja tenim nom pel programa, eh? El flan? Sí. Molt bé, doncs ja està. Dos minuts per acabar. Doncs no passa res, aquí tenim... Ja està, el flan.